ciutadania és a l'Ajuntament. Són anys, Sí, són anys. Aquest recull fotogràfic de diferents anys de tota aquesta època, de diferents posades. Va ser la primera vegada que vam fer aquest acte i el motiu era d'aquests 3 alcaldes que s'havien anat a l'exili i que ara mai no s'havia fet cap reconeixement. Ens va costar 10 o 12 anys, però al final es va fer un acte institucional a la Sala Albéniz amb el reconeixement i un petit homenatge a aquests alcaldes i als terrenys que havien tingut que sortir a l'exili. Aquesta gent ho han passat tan gros i tan fort que dius, com pot ser això, que haguessin pogut escapar aquest perill. I la veritat, són persones que s'han fet estimar i nosaltres hem seguit la trajectòria. Que sí que és el moment que s'agafi el relleu. I el jovent tenim el deure de mantenir aquesta memòria i crec que una de les proves que això és més necessari que mai és que fa 50 anys que hi ha qui insisteix molt fort perquè hi hagi un oblit generalitzat i que ara estan molt actius i estan més vius que mai. I per tant crec que les generacions més joves tenim l'absolut deure de mantenir aquesta memòria també des de les institucions perquè el que recordem també és com s'ataquen directament les institucions legítimes a partir de l'ensenyament militar del cop d'estat i per tant crec que tant les generacions joves com les institucions avui tenim el deure de protegir aquesta memòria, de preservar-la i de projectar-la. Tant l'Eduard Simó com el Marcelí Garriga com el Josep Rosselló, que van patir l'exili, eren persones valentes, que en un moment de gran turbulència i convulsió van defensar els valors de la llibertat, de la democràcia i la justícia social. A través de la seva dedicació i del seu compromís van contribuir a construir una Tiana més justa, més solidària i un model de poble amb esperit republicà. L'exili no és només una qüestió de desplaçament físic, és també una experiència de pèrdua, de dolor i d'esforç per conservar la dignitat en temps difícils. Els nostres alcaldes, en la seva lluita per uns ideals que consideraven essencials, van haver de deixar enrere les seves llars, les seves famílies i la seva terra. Van ser testimonis d'un moment històric que va marcar les vides de molts alcaldes republicans d'arreu i de milers de persones i avui volem recordar la seva valentia i el seu sacrifici. Recordem com van treballar incansablement per millorar les condicions de vida del seu poble, com van defensar la llengua, l'educació, la sanitat i els drets laborals. Els seus esforços van deixar una empremta que perdura fins als nostres dies i és un deure nostre reconèixer la seva contribució. No podem oblidar que, malgrat els obstacles, la seva passió per la justícia i la seva fe en un futur van ser els pilars que van guiar les seves accions. Avui, a mesura que celebrem el seu llegat, també ens comprometem a salvaguardar els valors que ells van defensar. Som hereus d'una lluita que no ha acabat. I és responsabilitat nostra continuar treballant per un món on la democràcia, la igualtat i la llibertat siguin una realitat per a tothom. Així doncs, en honor als nostres alcaldes republicans exiliats, renovem el nostre compromís amb els seus ideals. La seva memòria, juntament amb els polítics exiliats encara avui, com el president del nou partit, en Carles Puigdemont, ens inspiren a seguir lluitant per un futur en el diàleg, el respecte i la solidaritat siguin sempre els nostres dies. Visca Tiana, visca la llibertat, visca la memòria que van deixar els que van lluitar per uns ideals que ara són el fonament del nostre país. I s'ha aguantat una miqueta aquí amb la boca.